Anem a barrejar aquestes campanes, cantem la cançó. A la barrejada qui no entra mare, a la barrejada qui no surt també. Molt bé, comencem per aquestes dues. Us sembla bé? Sí. Lluc, estàs preparat? Sí. Molt bé, anem amb aquestes dues. A veure, escoltem-les bé. Digues. Mira què ha dit ell. Que puja. Doncs així. Sí, però ja hem dit que directament diem si puja o baixa. Ah, vale. Baixa. Molt bé, per tant aquesta. Si això anirà aquí, anem a veure aquesta. Puja, molt bé. Sense fer soroll, perquè si no, Luc, se sent més el vostre soroll que no pas el treball que estem fent, que és preciós. Un altre, som-hi. Qui ho diu? Digues. Baixa. Baixa. Luc. Baixa. Baixa, Laia. Puja. El Lluc està parlant una mica i no acabem de sentir bé les paraules. Ara el Víctor. Baixa. Baixa. Gael. Baixa. Baixa. Lluc. Baixa. Puja. Ah, puja, vale, d'acord. Luc. Baixa. Baixa. Laia. Oh, ha caigut la campana. Oh! Atenció. Baixa. Gael. Baixa. Baixa, Víctor. Puja. Puja. A veure si ho hem fet bé. Jo he fet el que vosaltres m'heu dit, d'acord? A veure si sentim algun lloc que no estiguis bé. Molta concentració, sense fer soroll, Gael. Au. Jo crec que l'última baixa. L'última baixa. Ah, anem a veure què ha passat. A veure si vam abans. Ara sí. I ara, a veure aquí. Aquesta és l'aguda, per tant, puja. A veure, aquesta. Ah, exacte. Anem a veure si ara està ben bé. Escoltem-ho bé. Ara Molt bé. a vídeo. Per a mi no.